Hem decidit fer aquesta recerca perquè creiem que és indispensable generar evidència científica per la defensa dels drets, i en aquest cas dels drets sexuals i reproductius, i perquè creiem que és indispensable conèixer qui ens enfrontem, contra qui estem treballant i quin és el nostre entorn, no? I els nostres enemics i aquells que ens volen minvar els nostres drets. Una pota molt important de l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius és la investigació, és la recerca, per després poder fer incidència política, per després poder fer sensibilització al carrer, per després poder fer sensibilització entre defensores de drets sexuals i reproductius i entre la societat civil. Ha sigut un procés llarg, ha sigut un procés complicat, però ha sigut un procés molt profitós per tal de posar noms, cognoms, cares, vincles i estratègies dels grups antigèneres de l'extrema dreta espanyola i com es vinculen per tal de socavar els nostres drets tant a l'estat espanyol com a diferents països d'Amèrica Llatina y de l'Àfrica. Hay una literatura vasta sobre la ascensión de la extrema derecha en el siglo XXI, sobre las políticas antigénero como parte de ese giro, ¿no? De esa tormenta perfecta, con ataques a derechos sexuales y reproductivos, pero en general la producción está centrada en estudios de casos nacionales, ¿no? Que es lo que pasa en determinados países o regionales. Muy raramente hay estudios transcontinentales que miran las dinámicas relacionales y conectadas entre lo que pasa en una región, un continente y otro. Y ese estudio tiene esa característica que es muy importante. Mira a Europa, a España como parte de Europa y en las conexiones de la extrema derecha española con América Latina, que es un poco natural, entre comillas, dada la profundidad histórica de la relación entre España y nuestra región, pero también incluye Kenia, un lugar, un espacio regional y cultural donde uno en general no se imagina que puede existir una influencia tan actual, pero también tan antigua del ultraconservadorisme espanyol. L'estat espanyol és un punt clau en la promoció i l'articulació de campanyes contra els drets sexuals i reproductius i més enllà, perquè aquestes organitzacions que elaboren tots aquests argumentaris i aquestes campanyes treballen en altres camps també, no? Per tant, l'expansió que tenen aquestes campanyes, aquestes organitzacions arreu del món és notable. Espanya està fent de nexe, de node entre Europa i Amèrica Llatina i té vincles directes amb els Estats Units, amb Rússia, amb altres països on aquestes vulneracions de drets són efectives, és a dir, ja estan institucionalitzades, ¿no? Al hablar de Centroamérica hablamos un poco de un laboratorio antiderechos, un laboratorio antigénero, de cómo se usan estas estrategias en clave antidemocrática, la clave antigénero para la erosión democrática. Entonces, saber que lo que sucede en nuestra región son estrategias que se han probado y que se exportan a otras regiones. En Argentina se está produciendo una vulneración de derechos sexuales y reproductivos con una desmantelación económica de programas sociales que tenían mucha presencia en los territorios y en este momento con un gobierno que fomenta y alienta los discursos de odio con una especial obsesión en la cuestión de género. Y en términos globales me parece que esta narrativa y esta forma de hacer política se inscribe en una lógica bastante más amplia y alimenta algo así como un clima de época que estamos viviendo en algunos países de Occidente que están poniendo el foco en las cuestiones de género, en los derechos sexuales y reproductivos para avançar con un modelo político i econòmico excluyente. Te n'adones, no? Que hi ha tota una sèrie d'actors que es repeteixen però que actuen també localment en diferents països amb eines distintes, amb llenguatges molt similars, estratègies molt similars i amb patrons compartits, és a dir, hi ha governs, hi ha institucions, hi ha grans fortunes que estan finançant tot això, no? Per tant, aquest estudi el que ofereix és aquesta visió global, aquesta ampliació, diguem, del focus i, a més, apuntalant també el que seria el sistema neoliberal.